Sí, abans, sisplau, abans que el senyor Jaume Sobrequés presenti el professor Fontana, tot just una informació. A més d'aquesta sala, hi ha una sala adjunta on tot el que està passant aquí s'està rebent també. Em diuen que l'streaming, pel qual molta gent pot consultar l'activitat des de casa seva, des d'on sigui, s'ha col·lapsat, de manera que no sé si hi haurà, si es recuperarà o no. Bé, res més, tot just aquesta informació. Endavant, Jaume, com vol. És president. Bé, reprenem la sessió. Bé. La lliçó inaugural porta per títol Espanya i Catalunya, 300 anys de conflicte polític, i anirà a càrrec del doctor Josep Fontana i Lázaro, que és catedràtic emèrit de la Universitat Pompeu Fabra. Presentar el professor Fontana és una gosadia que vostès no m'haurien de permetre, però el protocol diu que s'ha de fer així. El doctor Fontana és honoris causa per la Universitat Rovira i Virgili, també per la Universitat de Girona i la de Valladolid. Res més? Ha estudiat la fi de l'antic règim a Espanya i ha reflexionat sobre la utilitat social de la història. És autor de diversos llibres sobre la història del segle XIX, com reivindicava ell avui en un magnífic article en un diari de la ciutat, i ha publicat articles també referents a altres períodes. Penso que és la persona que ha reflexionat més seriosament, o una de les que ha reflexionat més seriosament, sobre allò que jo els deia abans, d'una mica de passada, sobre la funció social de la història i sobre el compromís cívic de l'historiador. Professor Fontana, tens la paraula. Moltes gràcies. La més gran de les pèrdues que va sofrir Catalunya com a conseqüència de la derrota de 1714 va ser, en la meva opinió, la d'un projecte polític que en el transcurs de més de 400 anys, des de les Corts de 1283 fins a les de 1706, havia elaborat un sistema de govern representatiu que, amb la democratització que havia culminat a les Corts de 1702 i 1706, figurava entre els més avançats i democràtics d'Europa, com ho reconeixeria el mateix Felip V, que va justificar la seva voluntat de destruir-lo amb l'argument que els catalans, després del que havien aconseguit en les darreres Corts, tenien més llibertats que els anglesos amb el seu govern parlamentari. La por que aquest sistema pogués conduir a la creació d'una república, com temia el comte de Montemar, que afirmava que els catalans eren idòlatres de sus privilegios, con unos visos de república en su media libertad, que si no l'han logrado entera, no se dude que lo han pretendido, no estava justificada. El republicanisme apareixeria en els moments finals de la resistència cap a 1714 en un clima d'exasperació quan se sabia que Felip V no acceptava fer cap concessió respecte de la conservació del sistema polític català. Sostinc que aquesta va ser la pèrdua més greu perquè el conjunt de lleis, llibertats i garanties que integraven aquest sistema eren necessaris per assegurar la continuïtat del rumb que estava seguint la societat catalana, que a començaments del segle XVIII semblava encaminar-se cap a una forma d'evolució semblant a les que seguien Holanda o Anglaterra, associant un procés gradual de democratització al desenvolupament d'una economia capitalista. El que ha de restar clar, però, és que el projecte català no s'havia plantejat en termes de separació. Els llaços que s'havien establert amb Castella o amb Andalusia per la via de les relacions i dels intercanvis eren prou forts com per aspirar a conservar-los dins d'una monarquia composta per l'estil del que seria l'imperi austro-hongarès. Els catalans eren ben conscients, a més, de que l'èxit que poguessin assolir en les seves demandes de llibertat era una condició per a la democratització del conjunt dels regnes de la monarquia, que és el que explica que sostinguessin durant la guerra que la seva lluita era també per la llibertat de tots els espanyols. La seva derrota, en efecte, va significar que les possibilitats d'evolució política de la corona de Castella s'ajornessin almenys un segle.
Ho reconeixia en 1932 Manuel Azaña en dir «el último estado peninsular procedente de l'antigua monarquia catòlica que sucumbió al peso de la corona despòtica i absolutista fue Catalunya, y el defensor de las libertades catalanas pudo decir con razón que él era el último defensor de las libertades españolas». La guerra que anomenem de successió va ser essencialment una pugna entre un sistema polític que apuntava en una línia de progrés i democratització i un poder monàrquic absolut, fonamentat en la conservació del domini feudal de la terra, que va representar un fre per al desenvolupament de les monarquies de França i d'Espanya al segle XVIII, mentre l'existència d'un govern parlamentari afavoria el creixement d'Anglaterra. Problemes que passen quan tenen. Coneixem prou la història de la repressió borbònica i dels sofriments a què es van veure sotmesos els derrotats des dels primers moments. Castellvins diu que els anys de 1716 a 1720 fueron de los más aciagos que ha pasado en centúries la Catalunya, amb tota mena d'extorsions i violències agreujades en 1716 per la fam com a conseqüència d'una mala collita i de la confiscació dels grans per al proveïment de l'exèrcit, en un temps en què els llops es van multiplicar davant la indefensió dels pagesos que havien hagut de lliurar totes les seves armes. El que m'interessa, però, és remarcar que l'actuació repressiva formava part del projecte polític que els vencedors volien aplicar a Catalunya, un projecte que anava encaminat a convertir els territoris annexionats en províncies governades de forma similar a les de la Corona de Castella per tal d'imposar-hi les mateixes condicions de subjecció. El primer pas per aconseguir aquest anivellament va ser la destrucció dels òrgans de govern, Corts i Generalitat. El següent seria buidar de poder els municipis que tenien un paper molt important en el sistema polític català. Macanaz proposava que es confiessin els ajuntaments a regidores castellanos, pues con esto les irán instruyendo en los usos y costumbres de Castilla. La causa principal de la decadència dels ajuntaments no seria, però, aquesta, sinó una altra molt més eficaç, la corrupció produïda per la venda dels càrrecs municipals que va introduir el règim borbònic. Es va salvar solament el dret civil català per la por que van tenir els vencedors de la confusió que podia crear si l'anul·laven. I aquest és un fet important, perquè revela l'existència en aquells moments d'una societat en què les regles que regeixen les relacions privades, no solament matrimonis i herències, sinó també els contractes, en tot el que té a veure amb la propietat i cultiu de la terra, eren tan diferents de les de la Corona de Castella com per fer impossible la seva substitució. Per assegurar l'assimilació política, calia començar domesticant els catalans. La malfiança davant d'aquesta gent rebel i incorregible la manifestava ja Patiño en 1715, tot just acabada la guerra. El genio de los naturales es amante de la libertad, aficionadísimo a todo género de armas, prontos en la cólera, rijosos y vengativos, y que siempre se debe desconfiar de ellos. Son apasionados a su patria, con tal exceso que les hace trastornar el uso de la razón, y solamente hablan en su lengua nativa. Passarien els anys, i malgrat els esforços que es van fer, no s'aconseguiria avançar en aquesta assimilació. Un militar, Pedro de Lucuce, s'exasperava 60 anys més tard davant l'obstinació dels catalans, de donde se sigue que jamás olvidarán los privilegios que perdieron y que tendrán los ánimos dispuestos a recobrarlos con el más leve motivo que se presente. Y aún se adelantan a hacer vanidad de los alborotos, teniendo por mérito los delitos cometidos en sus diversas conmociones, presentando los hechos como acciones heroicas dirigidas a conseguir la libertad. En aquesta terra insubmisa en què els conflictes i en especial els moviments populars es mantindrien incessantment, s'estava produint, però, un desenvolupament imprevist, el miracle d'un creixement econòmic que distingia netament l'evolució de Catalunya de la de la resta de l'Estat. Un creixement que era fruit de factors que els vencedors no van saber identificar, com ho demostra que fossin incapaços de repetir aquest procés en altres territoris de la monarquia.
Les diferències amb la resta de l'Estat eren tan evidents que s'inventaven els representants dels corregiments de Catalunya que en una representació de 1773 es referien al miracle de les plantades de vinyes en terres aparentment estèrils. S'admirava també Jovellanos en 1801, en creuar Catalunya en el seu camí cap a una presó de Mallorca. Cuánto nos sorprende ver las cepas trepando desde la falda hasta las cumbres de los cerros más pendientes y que al parecer no admiten planta humana. Pierre Vilar ens ha mostrat com s'ha produït aquesta expansió agrària basada en la força del treball dels homes ajudada a penes per un petit estalvi. Una agricultura de petites explotacions cultivades en la majoria dels casos en règim d'emfiteusi que feien un ús eficient del treball familiar. La seva eficàcia, a més, venia potenciada per la intensitat dels intercanvis que feia possible especialitzar-se en allò que podia produir-se millor a cada banda. Per explicar com s'ha arribat a aquest grau de desenvolupament, caldria analitzar l'evolució que la societat catalana havia seguit durant els segles anteriors fins a l'expansió de la segona meitat del segle XVII, que havia acabat d'articular l'economia del país entorn d'aquella Barcelona del 1700 que ens ha descobert García Espuche, una ciutat rica i pròspera, sense gaire desigualtats socials, oberta al món, plena d'estrangers i passavolants, amb un govern municipal en què participaven gremis i oficis, reflex a escala local d'un sistema polític que regia per constitucions votades en Corts. No ho entenien ni ho podien entendre els il·lustrats castellans que, en adonar-se de la realitat d'aquest creixement, en contrast amb l'estancament de la corona de Castella, no hi van trobar altra explicació que la d'atribuir-lo a la laboriositat dels catalans. El més entusiasta propagador d'aquest mite seria l'aragonès Francisco Mariano Nifo, que arribava a la conclusió que si en Espanya fueren todos catalanes per a l'acció, serien todos agentes provechosos de la riquesa i augmentos de l'Estado. Elogis molt semblants es poden trobar al Viaje de España d'Antonio Ponz, a les Cartes Marrueques de Cadalso i a l'informe en l'expediente de la Ley Agrària de Jovellanos, on es pot trobar una afirmació de tanta rotunditat com la que el porta a referir-se a l'exemple de Catalunya, cuya agricultura e indústria han ido siempre a más, mientras en Castilla siempre a menos. Que les coses eren més complicades del que pretenia la fauna de la laboriositat ho van començar a entendre quan el creixement agrari va donar pas a l'aparició d'una indústria moderna de fàbrica que comportava una mena de canvis que els semblaven amenaçadors per a l'ordre social que volien preservar. Un informe de l'Audiència de Catalunya de 1785 prevenia a Madrid dels riscos que comportava l'enriquiment dels burgesos davant la dificultat de contener l'orgull que dà a les gentes comunes el dinero i, per altra i molt especialment, del perill que podia representar la massa dels seus treballadors de tantos millares de hombres cerrados dentro de las murallas, casi todos de bajísima extracción y a quienes sería difícil contener en un momento desgraciado. Campomanes hauria volgut frenar l'expansió de les fàbriques catalanes portant els talers al camp. Cabarrús, que condemnava també la seva indústria, es mostrava en canvi esperançat de que estava condemnada al fracàs. Todo anuncia la ruïna de la indústria catalana reunida per la major part en Barcelona, ja que aquesta acumulació de treballadors havia provocat un augment dels salaris que precisament ha d'inhabilitar sus producciones. No entenia que el treball realitzat amb màquines i amb una bona organització interna de la fàbrica podia comportar, en funció d'una major productivitat, uns preus finals més favorables amb els quals no podrien competir els productes elaborats en un entorn rural, malgrat que ho haguessin estat amb salaris més baixos. Mentre la societat catalana emprenia el camí de la industrialització, que l'aniria diferenciant cada vegada més de la castellana, la burgesia s'organitzava en la Junta de Comerç per tal d'assumir una representació col·lectiva que li permetés negociar amb el govern. Començaven, a més, a mirar més lluny i a planejar el futur. Recuperar el que s'havia perdut el 1714 estava més enllà de les seves possibilitats, encara que enyoressin els vells temps, com ho feia Campmany, que elogiava aquell sistema de lleis en què havia estamentos i tots tenien su part en el gobierno público, de cuyo concierto resultava la unidad. El nou projecte de futur que començaven a vestir, allò que Ernest Lluch va anomenar un projecte il·lustrat per a Catalunya, tenia poc a veure amb les idees dels il·lustrats castellans que pretenien simplement
millorar un sistema que assegurés la supervivència de l'absolutisme al poder i del feudalisme als camps, que és el que explica que un text com l'informe de Jovellanos, que anava més enllà, fos condemnat per la Inquisició i restés sense influència pràctica. El programa de la Junta de Comerç, elaborat per homes com Antoni de Campmany o Jaume Caresmà, aspirava a restablir almenys una part del projecte de 1714, però aquesta vegada en un marc polític diferent, que seria el d'una nació espanyola comú, on fos possible de recuperar determinats graus de llibertat en un marc constitucional compartit a canvi d'acceptar, per tal de facilitar el procés, una sèrie de renúncies, començant per la de la pròpia llengua. Aquest és el programa que Campmany defensaria a les Corts de Cadis i que estarà en la base dels projectes polítics de la burgesia catalana en la primera meitat del segle XIX. El triomf definitiu del constitucionalisme espanyol a partir de 1837 decebria, però, les seves esperances. Allò que els liberals espanyols els oferien seguia sent un programa d'absorció en unes condicions que no responien a les seves necessitats. Ho podem veure en personatges com el general Evaristo San Miguel, heroi del liberalisme, quan es queixava de les dificultats que s'havien produït en Catalunya des de su incorporació a la corona de Castilla, o en la reacció d'un mesonero romanos que s'entusiasmava davant de la visió del treball col·lectiu a Catalunya, però renegava del maldito idioma i del provincianisme. La realitat era que resultava difícil unificar dues societats que durant segles s'havien desenvolupat de manera diferent i que, en ple procés de creixement industrial, seguien funcionant a velocitats distintes. Tenim una mostra clara d'això en la por que els polítics liberals espanyols del segle XIX tenien a la industrialització, tement que els canvis socials que comportava s'estenguessin de Catalunya al conjunt d'Espanya. Entre els primers arguments dels partidaris del lliure canvisme hi trobem la conveniència d'impedir el desenvolupament industrial, perquè ese germen revolucionario que se abriga en los talleres llegará algún día a ser de fatales consecuencias para los pueblos manufactureros. Els esdeveniments revolucionaris europeus de 1848 durien un autor castellà felicitar-se pel fet que a Espanya la indústria fabril no progressa i a proposar que seguissin així. ¿Por qué no nos preservaremos solos nosotros del torrente de anarquía y desorden que inunda hoy a las naciones de Europa? La pau social valia el preu de l'endarreriment econòmic. Pel desembre de 1850, Martínez de la Rosa tranquil·litzava Donoso Cordés, terroritzat pel que creia imminent triomf del comunisme, assegurant-li que aquestes idees no podien entrar a Espanya, perquè era una nació eminentemente agricultora, on la indústria està poco desarrollada. Solo hay algunos centros de producción industrial, como Barcelona y otros, pero en lo general la población es rústica, carece de estos grandes centros de producción y de consumo y no siente estas necesidades ficticias que asaltan a los habitantes de las grandes ciudades. Gracias a aquest fet, concluía, las malas doctrinas que sublevan las clases inferiores no están difundidas, por fortuna, como en otras naciones. La diferència existent entre la societat agrària castellana i la industrial catalana es traduïa en la seva incomunicació. No existia en aquests anys una patronal que promogués els interessos conjunts dels espartaris espanyols, perquè no tenien interessos conjunts. Les entitats patronals de la indústria eren fonamentalment catalanes i els seus dirigents els resultava difícil de trobar a Madrid interlocutors amb els quals negociar els seus problemes. En justa correspondència, no hi havia a la resta d'Espanya sindicats obrers moderns com els que es van organitzar a la indústria tèxtil catalana des dels anys 40 del segle XIX. La diferència es reflectia en aspectes molt diversos. A Catalunya, per exemple, no hi havia les acumulacions personals de riquesa que altres bandes, com ho demostra el modest paper de les fortunes catalanes en les llistes dels majors contribuents de l'Estat, però el nivell de vida de la població modesta era superior. Joan Cortada escrivia cap al 1860: «El català viste bien, no guisa su comida en una sartén, ni duerme sobre un montón de paja, come todos los días su puchero, más o menos suculento, pero cubre su mesa con blanquísimo servilleta, cada persona come en su plato y con su cubierto, y toda la familia duerme en cama con su sábana y su frazada en el invierno. Si no nos hubiéramos propuesto evitar toda comparación,
podríamos decir lindezas acerca de lo que hemos visto en nuestros viajes. Hi ha més un aspecte crucial de la qüestió que no s'acostuma a tenir en compte i que dificultava l'assimilació en els termes en què es proposava, i és que les capes populars de la nostra societat conservaven un sentiment viu d'identitat i una certa memòria de la seva història. Ho mostra, per exemple, el cas dels milicians nacionals barcelonins de 1841, un cos civil integrat sobretot per menestrals que, en defensar-se per haver intervingut en l'intent d'enderrocar la ciutadella de Barcelona, al·legaven que ho havien fet per tornar als ciutadans els terrenys que els havien estat arrabassats per la força i el caprici d'un tirà, referint-se a Felip V, i acabaven, com a darrera i definitiva justificació, proclamant que ho havien fet perquè som lliures, perquè som catalans. Deixeu-me recordar que el 1841 no hi havia ningú que fes propaganda catalanista. De fet, el mateix mot de catalanisme estava encara per inventar, i que els fets de 1714, que dataven de 125 anys enrere, no s'ensenyaven a l'escola. Les diferències de què parlo afectaven tant els de dalt com els de baix. Ho reconeixia el 1864 un governador civil de Barcelona que parlava de l'esperit d'independència dels catalans, que se revela en todos, en les classes pobres per les insurrecciones i motines i en les medias i elevades por cierto alojamiento de la corte y tendencia a vivir de sus propios recursos. Una prueba de ello es el carácter de que vienen siempre revestidos los diputados a cortes, sea cual fuera su partido político. Se les ve ser ministeriales u oposición, pero sin sumisión, conservando su independencia. La referència a les insurreccions de les classes pobres tenia a veure sobretot amb l'activitat del moviment obrer que el 1855 havia protagonitzat la primera vaga general de la història d'Espanya, amb la persistència a casa nostra de moviments republicans i amb corrents de socialisme utòpic com els cabetians. Pel que fa als diputats, per altra banda, era veritat que encaixaven malament en una política que no era la que corresponia al seu model de societat. De 1833 a 1868, en 35 anys que han vist passar pel govern centenars de ministres, només a Hisenda hi ha hagut 72 canvis, no trobem més que 7 ministres catalans, la major part dels quals han durat molt pocs mesos i no han tingut ocasió de fer res que calgui recordar. Tampoc és que ho tinguessin fàcil. La incomprensió respecte de les seves formes de vida es reforçava pel problema de la llengua, o millor dit, de l'accent. En una pràctica parlamentària concebuda essencialment com un exercici retòric, els homes que parlaven el castellà amb un accent local ho tenien malament, o almenys els que ho feien amb un accent català, perquè no sembla que l'accent andalús o gallec fossin obstacles per una carrera parlamentària. Fins i tot el general Prim, que s'expressava sobretot amb el sabre, una admiradora li va retreure «ese terrible deje catalán». Cortada, que no solament usava el castellà en les seves obres històriques i en el seu ensenyament, sinó que ho feia habitualment en la conversa privada, demanava «perdónseles que tal qual vez en verso y prosa escriban la lengua de sus padres, la que les enseñó en la cuna el cariño de la madre, la que usan para alabar a Dios y para postrarse a los pies del sacerdote». Demanava perdó, com es veu, per petits pecats ocasionals, perquè tenia ben clar que calia renunciar a la llengua pròpia. Quan un estado es el conjunto de varios estados, escrivia, no basta haberlos unido para formar de todos ellos un pueblo, sino que es preciso asimilarlos, darles las mismas leyes, las mismas costumbres, la misma lengua, a ir modificando el carácter de las fracciones a fin de formar un carácter uniforme para el todo. El tema de la llengua és massa important com per no mencionar-lo ni que sigui de passada. El 1751, Turgot deia que un estat és un conjunt d'homes reunits sota d'un mateix govern i una nació una reunió d'homes que comparteixen una llengua. En el nostre cas, van ser les capes populars les que van salvar la llengua contra el menyspreu de les benestants, fins que cap als anys 60 del segle XIX, uns joves escriptors d'idees avançades van descobrir que hi havia un públic popular que anava al teatre on es representaven les obres de Pitarra i que llegia la Campana de Gràcia o, més endavant, el Setmanari Anarquista de la Tramuntana, i que es podien entendre millor amb aquest públic en els terrenys de la literatura com els de la política si li parlaven amb la seva llengua. La recuperació de la cultura catalana va acabar tenint d'aquesta manera una transcendència que no sospitaven els que l'havien iniciada. Un menorquí, Josep Miquel Guàrdia, ho deia en 1889. No és pròpiament d'una restauració del que es tracta, és més tost
un retorn a la plenitud de la vida activa, l'evolució natural que recomença de bell nou. Ben mirat, el novell moviment literari a Catalunya és un moviment polític i social. Políticament, la Catalunya burgesa de finals del segle XIX tenia dos problemes greus: la persistència d'una crisi social que faria de Barcelona la ciutat de les bombes i les dificultats d'encaix en l'estat espanyol. En aquest segon terreny, la consciència d'haver fracassat en tots els seus intents de negociació, malgrat les concessions que havien fet, explica la reacció d'un valentí almirall que el 1886, en el discurs inaugural de les activitats del Centre Català, proclamava: «El camí de les súpliques i peticions no du cap resultat. Hem, doncs, d'emprendre un altre camí si volem salvar el que encara ens queda. Fer-nos forts dintre de casa nostra. La raça que ens domina res ens atorgarà mentre ens cregui dèbils. El dia que ens vegi forts i decidits entraran tractes. La idea nova del regionalisme ens dona camins nous. Agrupem-nos tots al voltant de la bandera catalana. Propaguem per tots els medis el particularisme que ha de ser la nostra força. Posem-nos d'acord en l'essencial i al punt mateix que logrem que ens respectin, la victòria estarà assegurada». Era el naixement del catalanisme com a moviment polític, per bé que estava clar que el formaven una diversitat de corrents, que no hi havia una sola classe de catalanisme, com no hi havia una sola manera de pensar el futur de la societat catalana. En el debat sobre si el catalanisme és d'origen burgès o popular, progressista o reaccionari, oblida que hi havia tants catalanismes com concepcions de la mena de societat que es volia construir. Hi havia des d'un catalanisme reaccionari com el del bisbe Torres i Bages o de mossèn Cullell, que cercaven la recuperació de la tradició autòctona com un antídot contra les corrupcions del món modern, fins a l'extrem oposat, un catalanisme federal i anarquista associat al moviment obrer, que seguia una tradició amb antecedents tan llunyans com Abdó Terrades i els seus deixebles en els orígens del republicanisme federal. El paper dominant li corresponia, però, al catalanisme de dretes de la gran burgesia, sincer en els sentiments, però limitat per la necessitat del compromís. Frederic Soler pronuncià el discurs amb què presentava el programa polític del Centre Català el 28 d'abril de 1890, deixava clar l'abast de les seves aspiracions polítiques. Volem ser una de tantes estrelles de la bandera d'Espanya si les altres regions volen ser estrelles com nosaltres. O bé una sola estrella al mig de la bandera roja i gualda, que amb els resplendors de Pavia i Lepant i el Bruc i Girona esborri els incendis de la Guerra dels Segadors i les ruïnes on caigué ferit nostre últim conseller. Per si algú no ho havia entès prou clar, en la mateixa sessió Manuel de la Sarte aclaria que entre els enemics als quals havien de combatre es comptaven els separatistes, els que diuen que Catalunya ha de formar una nació independent i amb aquesta exageració fan la guerra al nostre catalanisme, que vol que Catalunya tingui personalitat i autonomia dins d'Espanya. Per més que es mantinguessin al marge de la política espanyola, en la qual no tenien lloc ni participació, el seu projecte només era realitzable en la perspectiva del seu temps dins d'Espanya. Hi havia per això dues raons. La primera, que havien construït una estructura industrial lligada al mercat espanyol i que no podia prescindir-ne. La segona, que era impensable que l'obtenció d'alguna cosa més que uns limitats nivells de descentralització es pogués aconseguir per la negociació sense recórrer alguna forma de lluita oberta de caràcter revolucionari que podia posar en perill l'estabilitat de l'ordre social. Una cosa era cantar les glòries catalanes als discursos per tal d'encendre l'entusiasme a les capes populars i mantenir-les exaltades de patriotisme i allunyades de reivindicacions socials, i altra molt diferent arriscar-se en els terrenys de la revolta. Pere Aldavert criticava el 1904 aquest catalanisme de mítings amb crits d'entusiasme i l'etern cant dels segadors que no conduïa enlloc. Mentre un poble es desfogui amb crits, deia, no és fàcil que faci trontollar regnes d'imperis. Aquesta via moderada feia possible mantenir al mateix temps una política subterrània de negociacions i de pactes, tal com corresponia a aquest projecte autonomista que reclamava una quota més gran de participació necessària per tal d'encaminar adequadament el futur de l'economia catalana, perquè estava clar que els seus problemes no es podien resoldre ja negociant aranzels com havien fet al llarg del segle XIX.
La culminació d'aquest patriotisme equívoc la trobem el 1892 en la proclamació a Manresa de les bases per a una Constitució Regional Catalana, en una reunió que tenia com a secretari el jove Enric Prat de la Riba. Un desafiament, però, força limitat, netament regionalista, obra dels que Àngel Guimerà condemnava com la gent de l'ordre, que no volien posar en perill una estabilitat social que els garantien la Guàrdia Civil i l'exèrcit espanyols. Aquesta audàcia regionalista, per limitada que fos, va excitar el furor d'un espanyolisme integrista que havia cobrat nova força i havia augmentat la seva intolerància després del desastre colonial de 1898. En 1900, un llibre d'un enginyer agrònom i sociòleg espanyol sostenia que establecer el regionalismo en España seria convertir esta nación en una región de cábilas. I concluía, ¿cuándo se dictará la ley? Pena de muerte al regionalista, garrote vil al traidor autonomista. Aquesta no és més que una mostra d'una amplíssima literatura de la mateixa naturalesa que revela el fracàs dels intents del catalanisme regionalista burgès per encaixar en el marc polític de l'Estat. Deixeu-me recapitular l'argument que estic sostenint, no sigui que el fil conductor es perdi entre les anècdotes. Des de la segona meitat del segle XVIII, aviat farà 250 anys, les nostres classes dirigents es van apuntar al projecte de construir solidàriament una nació espanyola. L'esforç no va funcionar perquè va topar amb la voluntat intolerant de reduir-ho a la simple i directa absorció d'una societat que havia crescut de manera diferent i que tenia una cultura distinta. I en dir cultura no em refereixo solament als vessants acadèmic i literari, ni tan sols a la llengua, sinó a formes de vida, producte conjunt d'un dret civil i d'una evolució històrica propis que es traduïen finalment en diferències en les institucions privades, en les relacions familiars, en els costums, en els hàbits de la festa i de l'oci. És a partir de la consciència del fracàs del regionalisme que va semblar obligat a aprofundir seriosament la perspectiva plantejada el 1892 a Manresa, la de compartir un marc estatal comú, però amb marges d'autonomia que ens permetessin de viure d'acord amb les nostres necessitats i aspiracions. La Segona República va fer per primera vegada possible l'intent, però la Guerra Civil iniciada el 1936 va demostrar que eren molts importants, si no majoritaris, els sectors de la societat espanyola que no ho acceptaven. Va permetre veure també que, com en altres ocasions, la nostra gran burgesia, posada en el dilema entre el país i l'ordre social que li era més convenient, optava pels seus interessos de classe. Es va frustrar així aquell intent de crear una comunitat com la que Bosch i Impera definia en aquell esplèndid discurs sobre Espanya pronunciat a la Universitat de València en 1937, on expressava el somni d'una nova convivència. La verdadera Espanya, deia, se halla todavía en formación, una formació de la qual naixeria una entitat en què cap poble dominaria sobre els altres i en què no hi hauria imposició de cultura, sinó que la seva seria una resultante d'una floració natural, d'una cooperació espontània i d'una unió cordial i libre. Aquest projecte, associat com tantes altres vegades a la causa de les llibertats comuns de tots els espanyols, el van liquidar els 40 anys de sang i repressió del franquisme. Un règim que, malgrat l'esforç amb què ho va intentar, no va aconseguir d'avançar en el camí de l'assimilació. Ben al contrari, si alguna cosa va caracteritzar la lluita antifranquista a Catalunya va ser la seva capacitat d'associar les reivindicacions socials i nacionals en un projecte que van compartir en la seva majoria els treballadors castellanoparlants que havien vingut en aquests anys de totes les terres de l'Estat. Uns immigrants que figuraven també entre el milió de manifestants que es van llançar al carrer l'11 de setembre de 1977 per reclamar llibertat, amnistia i estatut d'autonomia. Va semblar en acabar el franquisme que es podia recomençar un projecte nou de convivència sobre les bases de la Constitució espanyola de 1978 i de l'Estatut de 1979, però es va caure en l'error d'ignorar que els textos legals no estan garantits si no es té capacitat d'intervenir en el control de la seva interpretació. Posats en mans d'unes institucions judicials integrades per hereus del sistema franquista, es va poder veure com els textos, no solament de l'Estatut,
sinó també de la Constitució, eren gradualment retallats en interpretar-los en un sentit contrari a les promeses fundacionals de la transició. La manifestació del 10 de juliol de 2010, en protesta contra una sentència del Tribunal Constitucional, posava de relleu tant la tardana consciència del problema com la impotència davant d'un nou procés de recentralització que ha seguit avançant imparablement. Bastaria afegir-hi el malestar social engendrat per una política econòmica desastrosa com ha estat els darrers anys per veure com la suma dels greuges provocava els actes de protesta de l'11 de setembre de 2012, que expressaven una àmplia voluntat de demanar un canvi total de rumb, una vegada més confluir les reivindicacions que fan referència als drets socials i nacionals. Els esdeveniments posteriors segueixen demostrant dia a dia que el pacte de 1978-1979 desvirtuat una i altra vegada ha caducat. Fets com la reforma educativa de Wert no em semblen preocupants pels efectes que puguin tenir. He viscut les restriccions del franquisme com a estudiant primer i com a professor després, i sé prou que aquesta mena de mesures són vulnerables, sinó per tal com revela que no hem avançat gens, que encara s'opta per la nostra assimilació forçada, per la nostra reducció a província de la Corona de Castella, sense haver pres res de les lliçons de 300 anys d'intents fracassats. Hi ha un aspecte concret que voldria destacar al final d'aquest breu resum d'una llarga trajectòria. I és que tot el que he volgut explicar, la continuïtat d'aquests 300 anys d'història, no es pot entendre si s'oblida que per sota dels esdeveniments i donant sentit a la seva trajectòria circula un corrent poderós i profund de consciència col·lectiva que ens ha permès preservar la identitat i la llengua contra tots els intents de negar-les. Un corrent que de vegades pot semblar ocult, però que surt a la llum cada cop que cal enfrontar-se a un entrebanc. He citat abans l'exemple dels milicians de 1841 i de la seva afirmació de catalanitat, fruit d'una mena de saber popular que s'ha transmès d'una generació a l'altra. Jo mateix no dec pas els primers elements de la meva consciència a l'escola, que eren els meus temps, els anys 40 del segle passat, del franquisme, on els cants i els crits oficials del règim eren una pràctica quotidiana, sinó que l'he rebuda de la meva pròpia família i de l'entorn ciutadà que vivia, que han estat els transmissors d'aquesta herència de sentiments i de cultura. És aquesta mena de consciència que ha sobreviscut durant 300 anys i que podria perdurar altres 300 si calia, el que ajuda a explicar aquell tret tan característic de la nostra història, que és la freqüència de les manifestacions espontànies d'afirmació de la nostra personalitat col·lectiva que tantes vegades han servit de resposta als atacs i les tergiversacions. Una actitud a la que ens convoquen avui encara els versos de Martí i Pol. Posem-nos dempeus altra vegada i que se senti la veu de tots solemnament i clara. Cridem qui som i que tothom ho escolti. Gràcies.